Les 550 hectàrees cremades de bosc a Mallorca aquest estiu suposarien un cost de més de 3 milions d'euros si s'hagués de reforestar tot, tant doblers que es dubta que es pugui escometre la tasca. Farà falta un estudi de prioritats. En Javier Bonfill du 25 anys com a cap de reforestació de l'Institut Balear de la Natura. La seva feina a la temporada d'incendis és començar a calcular els doblers que costarà la reforestació. Aquest estiu les xifres espanten. Que per arreglar el desaguissat d'enguany estarien 3 milions d'euros i així tot seria una costosíssima de temps, d'espai de temps molt llarg, o sigui que és un desastre majúsculo. El que està passant. Amb unes expectatives pressupostàries com les d'enguany, la feina d'establir prioritats i saber on és més important reforestar ha començat. Però el problema no acaba aquí. La reforestació no només és una inversió inicial, també és un seguiment que s'ha de fer dècades després. Una escala de temps que supera les legislatures. 2, 3 legislatures, 4, i encara el tema no està cobert. Per tant, aquí està, jo crec que els fracassos han estat aquí, sobretot, que no és per culpa de les polítiques, és per culpa de les prioritats, de vegades, o de falta d'obvers, que de vegades no n'hi ha, i està claríssim que hi ha prioritats. Un pinar adult que crema es reforesta per si sol. A Mallorca, però, s'incendien boscos molt joves, zones on s'hi ha calat foc històricament per la ramaderia. El resultat es veu a les muntanyes d'Artà. L'erosió ha actuat amb tanta força que tot és roca pelada, sense un pam de terra on hi pugui arrelar res. Aquest pot ser el futur de Mallorca si no es duen a terme reforestacions amb èxit.